només n'hi ha un. Fill de puta. Quan he vist els mates que es movien cap a dalt, no he sentit que allà el dato. Però saps què em pensava jo? Que em quedaria per aquí sota, com que estàvem xerrant, que passaria per sota i quan em volia moure, sento la frase i se m'ha presentat aquí dalt. Al moment que treu el cap jo veia que rentava. Ha anat avall, el cabró primer. És que anava avall, anava avall. Sí. Enhorabona, Callís, tio. Doncs mal, tio, estic content avui. Mira que no... Menys mal que me l'has mort així, tio. Aquest sí que si s'acola en un lloc. Encara una xafada. A veure...